Propostes de teatre, música, dansa o circ van inundar divendres i dissabte als carrers de Torelló en la 27a edició del Festus, una edició en què hi va haver la preestrena d'un muntatge que en part s'ha gestat al poble a través d'una residència que estrenarà espectacle al Grec. Nanuk, de la companyia Boel, era l'única proposta en un escenari convencional. Parla de las dificultades que tiene el ser humano en un medio que no es el suyo y las facilidades que tienen los animales en un medio que sí que es el suyo, y parla d'esta dualitat. Para nosotros es muy importante fer aquest treball de presentar piezas y tener aquesta conversación amb el públic per terminar de ajustar. O sea, no puedes ir a un estreno sin antes haver hecho unas muestras. Per Torelló també poder preparar aquest espectacle i després que pugui voltar per teatres internacionals i a nivell català, doncs és un honor. El mateix divendres el temps feia endarrerir les actuacions musicals als jardins de Can Parrella, com la de Wild Trip, un grup format per estudiants de música. Una mescla de tot. Tenim hip-hop, tenim pop, una mica de rock també. Sí. Els nostres temes són una mica de tot. És dels concerts que ens hem sentit més còmodes, sí, per part del públic i, bueno, per part de l'equip tècnic també. Entre els diversos espectacles de dissabte a la tarda, un circ contemporani itinerant, remat simfònic i també un solo de dansa. Porta unes esquelles electròniques i llavors ells són portadors de tot el so de l'espectacle, porten la música. Llavors, depenent de com el públic es va movent o posicionant al voltant de les escenes que nosaltres anem proposant, doncs l'experiència sonora canvia. Està inspirat i vull parlar sobre la senzillesa, la vida rural, les dones treballadores, la senzillesa d'estar a la cuina, fer una truita de patates, que són elements molt, molt senzills també. I bueno, m'ha inspirat la meva iaia, una dona d'arrel del Delta, crítica, reflexió i també una oda, no, a la immensitat d'allò senzill. Entre les propostes que es van crear per a l'ocasió destacava la catarsi amb fuites de Jordi Mitjà, arts visuals confeccionades a partir del material sobrant de la nau de carrossaires. A partir de les deixalles del mateix lloc, construir una exposició. Trossos de metall, restes de les estructures de les carrosses, hi havia també unes tendes de campanya i unes avancers que els vam utilitzar per pintar, hi havia amb un contenidor sprays. Tot plegat, propostes arriscades que reafirmen que les arts del carrer són multiplicadores. Acostar, no, la cultura al carrer, que a vegades potser costa, no, que la gent vagi al teatre o formi part d'aquestes arts escèniques, però si acostes la cultura al carrer, la gent se la troba quan surt de casa i, per tant, això és el més important. El públic va respondre una vegada més en un festival més que consolidat amb muntatges que no tenen cabuda en d'altres programacions.